supera en 7 punts els nivells de diòxen de nitrogen permesos per, per la Unió Europea. Els índexs registrats a la nostra ciutat són els pitjors, només superats per Barcelona. En tot, la Generalitat ha informat que Catalunya compleix la majoria dels objectius que marca la normativa. Hola, molt bona tarda. Coneixerem la qualitat de l'aire que respirem a la ciutat, però també us explicarem com farà en front l'Hospital de Terrassa i Mútua a l'augment de pacients que fins ara atenien centres privats com la Clínica del Vallès i l'Hospital General de Catalunya, amb finançament públic. Hauran d'obrir més quiròfans i oferir més llits per atendre 5.000 nous pacients. I coneixerem també com serà la novena edició del Torneig Benèfic organitzat per Prodis i que es disputarà al Vallès Golf aquest cap de setmana. El Pitch Prodis Empat és un campionat solidari que busca difondre i sensibilitzar sobre els drets de les persones amb discapacitat i les seves necessitats. I sabrem també quines són les bases de la setena edició del concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet. Els interessats podran presentar els seus treballs fins al 30 de setembre. Les bases s'han presentat aquest dilluns a la tarda en un acte a l'Ateneu, que també ha servit per presentar el llibre que recull els millors relats de la passada edició. No només superem en 7 punts els nivells de diòxid de nitrogen permesos a nivell europeu, sinó que som la ciutat amb més contaminació relacionada amb el trànsit de Catalunya, després de Barcelona. Els índexs registrats a la nostra ciutat són els pitjors, només superats per Barcelona, com deien. La Generalitat qualifica el període com a bo i apunten que allà on s'han superat els nivells s'ha fet de forma moderada i en determinats límits. La contaminació vinculada al trànsit, sobretot als vehicles dièsel, està estancada a l'àrea de Barcelona. A més, Terrassa es troba entre les 12 estacions de medició que incompleixen els valors exigits per la Unió Europea. El màxim permès als nivells de diòxid de nitrogen està fixat en 40 micrograms per metre cúbic. A Terrassa és de 47, 7 punts per sobre. Els índexs registrats a la nostra ciutat són els pitjors només superats per Barcelona. Amb tot, la Generalitat ha informat que Catalunya compleix la majoria dels objectius que marca la normativa sobre qualitat de l'aire. Segons les dades de 2015, els nivells de diòxid de nitrogen i partícules s'han estabilitzat a l'àrea metropolitana de Barcelona. L'informe fet públic pel Departament de Territori i Sostenibilitat posa de manifest que dels 15 contaminants avaluats, la gran majoria registren nivells molt inferiors als màxims permesos. En general, des de l'administració catalana qualifiquen el període com a bo i apunten que allà on s'han superat els nivells s'ha fet de forma moderada i en determinats límits. Destaquen que l'incompliment del valor límit anual de diòxid de nitrogen és un fet comú entre les grans ciutats europees. Per tot plegat, asseguren que la reducció de la contaminació és una prioritat per al govern i que continuaran treballant amb tots els agents per reduir-la. Precisament, l'àrea metropolitana de Barcelona ha presentat una proposta d'acord per accelerar el procés d'implantació d'etiquetatge de vehicles prioritzant els més antics i, per tant, els més contaminants. La proposta ha estat consensuada per la Generalitat, la Diputació de Barcelona i 36 ajuntaments catalans, entre els quals hi ha Terrassa. La voluntat és avançar perquè els vehicles més contaminants, com els dièsel, no passin pel centre de les ciutats. Segons l'oms L'elevada contaminació atmosfèrica té efectes sobre la salut de les persones. De fet, la comunitat científica ha dit que cada any es produeixen més de 3.000 morts prematures a l'àrea metropolitana. Sis empreses terrasenques formen part del certamen alimentari 2016. El Salut Internacional de l'Alimentació i la Beguda cobria les seves portes aquest dilluns a Barcelona i que s'allargarà fins dijous. Les empreses terrasenques que hi tenen participació són les següents. Casa Nova Selecció, Del Peirat Ibèrica, Distribuciones del Jamón Cerezo, Electronics, Tecnològics, Plàstics, Aiprel Concept Food i Solucioliali. En el cas concret de la comarca, hi ha fins 35 empreses del Vallès Occidental que participen a la Fira Alimentària, amb un estant propi. Els participants veuen aquesta fira com un una oportunitat per donar a conèixer els seus productes, tant nacionalment com internacionalment. Es calcula que durant aquests quatre dies visitaran la fira unes 140.000 persones, de les quals 40.000 són visitants internacionals, la meitat d'ells europeus. Es tracta de l'edició número 21 d'Alimentària, que se celebra en el recinte de la Gran Via de la Fira de Barcelona, el qual enguany celebra 40 anys de vida. Catalunya desplega el sistema de registre des del mateix hospital. Fins ara l'únic hospital del país que ho feia en prova pilot era l'Hospital de Terrassa, que el va començar a utilitzar el passat octubre. D'aquesta manera, els pares no hauran de desplaçar-se fins a les oficines. A mútua es podrà fer també abans d'acabar l'any. Catalunya comença a desplegar el sistema de registre de nadons des del mateix hospital. Fins ara, l'únic hospital del país que ho feia en prova pilot era l'Hospital de Terrassa, que la va començar a utilitzar el passat octubre. Així, aquells pares que ho volen poden inscriure el nadó al registre sense haver d'anar presencialment a les oficines. Una vintena de centres de la resta de l'Estat també han format part de les provatures del sistema. En aquests mesos s'ha pogut comprovar el seu bon funcionament i ara, de manera progressiva, s'anirà instal·lant a la resta d'hospitals. Primer ho farà els de les demarcacions de Lleida, Tarragona i Girona. El novembre el servei arribarà als de Barcelona, entre ells l'Hospital Mutua Terrassa i el Parc Taulí. El nou sistema permetrà reduir l'afluència de públic a les oficines del registre i també que els pares i mares passin més temps amb els seus fills acabats de néixer, evitant desplaçaments i tràmits sovint molestos. La sol·licitud del sistema s'ha de fer durant les primeres 72 hores després del naixement. Amb el DNI dels pares i el llibre de família ja s'obtindrà un justificant d'haver fet la comunicació. Dies després s'obtindrà el certificat per correu ordinari o electrònic. El conseller de Salut, Toni Comín, ha anunciat al Parlament un pla de desprivatització de la sanitat. Aquest pla el que vol és evitar que els hospitals públics derivin pacients als privats a plaç concreta amb una proposta als centres públics del Vallès, l'Hospital de Terrassa, Motua Terrassa i el Parc Taulí. Com in vol que aquests hospitals assumeixin l'activitat que fins ara desenvolupaven els privats Clínica del Vallès i l'Hospital General de Catalunya. Evitant aquestes derivacions, hauran d'assumir entre tots 3 5.000 pacients i per fer-ho hauran d'obrir 5 quiròfans tot el dia i no només de matí, a més d'oferir 68 llits més. Us parlem ara de la primera visita que ha fet la presidenta del Parlament a la central dels Mossos, situada a Sabadell, a tocar amb el terme municipal de Terrassa. Carme Forcadell ha conegut de prop el seu funcionament i ha visitat l'exposició d'unitats de la policia al pati central primera visita institucional de la presidenta del Parlament de Catalunya al complex central del cos dels Mossos d'Esquadra Sabadell. Acompanyada pel conseller d'Interior, el director general de la policia i el comissari en cap del cos, Carme Forcadell ha conegut de prop el seu funcionament i ha visitat l'exposició d'unitats al pati central aquàtica, canina, subsol, muntanya i mitjans aeris, així com TEDx, el grup especial d'intervenció, la brigada mòbil i els escortes, entre d'altres. Posteriorment, la visita ha continuat a les instal·lacions de la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments a Cerdanyola del Vallès. Estic molt contenta de ser la primera presidenta del Parlament que, que visita bueno, aquest complex central, perquè jo crec que la seguretat és un pilar fonamental de totes les democràcies i, i també de la nostra. I per tant estic molt contenta d'haver vingut i estic molt contenta també de tot el que m'han explicat i us puc ben assegurar que estem en bones mans. Des del Govern de Catalunya i des del Departament d'Interior, estem molt agraïts de que la presidenta Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya, hagi volgut visitar avui dues institucions importants per quan les persones requereixen seguretat, que sempre. El complex central de la policia de la Generalitat es va inaugurar l'any 2009 i ocupa més de 84.000 metres quadrats entre els termes de Terrassa i Sabadell. Hi treballen unes 2.600 persones, majoritàriament policies, però també personal tècnic i d'administració. La seu dels Mossos d'Esquadra compta amb les unitats centrals d'investigació criminal, policia científica, trànsit i mobilitat. Proposta d'Òmnium Cultural per celebrar, declarar Sant Joan com la Festa Nacional dels Països Catalans. L'entitat catalana impulsa la petició que es presentarà en forma d'acord de junta de portaveus al ple de l'abril. De moment compta amb el suport d'Esquerra Republicana Més, CUP, PSC i Convergència. El sostici d'estiu, el 24 de juny, se celebra a tot el territori de Parla Catalana. És un símbol d'unitat des del Rosselló fins al Baix Segura, passant per Ses Illes i l'Algue. Per això, Òmnium Cultural impulsa la petició de declarar Sant Joan la festa nacional dels països catalans. Ja fa temps doncs, que es considera que eh, la Diada de Sant Joan és la festa nacional dels països catalans, encara que no sigui d'una forma oficial i d'una forma institucional. Però ara des d'Òmnium volem anar una mica més enllà i demanem als ajuntaments de la Catalunya Nord, del Principat, de les Illes, del País Valencià, que reconeguin aquest dia com a festa nacional nacional dels països catalans. La proposta es presentarà en forma d'acord de Junta de Portaveus al ple d'aquest dijous. De moment, compta amb el suport de quatre grups municipals, Esquerra Republicana Més, CUP, PSC i Convergència. Si la resta de formacions amb representació al ple no hi dona suport, la moció s'aprovarà però no es llegirà a la sessió i podria quedar pràcticament diluïda. La mateixa proposta ja ha estat aprovada per 258 ajuntaments ajuntaments. Més enllà del 24 de juny o l'11 de setembre, Òmnium ha iniciat aquest 2016 la campanya Els dies no històrics per difondre la tasca de l'entitat durant tot l'any i captar més socis. La iniciativa ha començat amb la presentació d'aquesta moció i amb el sorteig d'una panera entre les 194 butlletes que es van dipositar al passat Sant Jordi a l'urna de la parada d'Òmnium. Josep Colobran ha estat l'agraciat amb aquest lot de productes. La cooperativa Terrasenca Teixidors ha rebut aquest dilluns la medalla del Foment de les Arts i del Disseny, un dels Premis FAT 2016. Aquest guardó es lliura anualment des del 1928 en reconeixement al treball i a la trajectòria de personalitats o institucions del món de les arts en el marc de l'Assemblea de Socis de la FAT. La cooperativa Terrasenca ha rebut aquest premi per l'excel·lència i la contemporaneitat dels seus productes i pel compromís d'incorporar en llocs d'altíssima exigència professional persones en risc d'exclusió. L'acte s'ha fet a l'edifici Disseny Hub Barcelona. Des de 1983, Teixidors produeix mantes, cobrellits, coixins, bufandes i xals de forma artesanal en talers de fusta. La seva principal finalitat és aconseguir la integració social i la independència econòmica de les persones amb dificultats d'aprenentatge. La Junta del FAT va decidir premiar en anteriors ocasions entitats com la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, a l'Institut del Teatre o la Fundació Signes i a personalitats com ara Muriel Casals o els germans Roca. Aquest dissabte, i coincidint amb la Diada de Sant Jordi, s'ha fet una marató d'abraçades sota l'organització de la coach Vanessa Jiménez i la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa i en benefici del rebost. El punt de trobada va ser el carrer Gavatxons, on l'organització ha posat a la venda camis, samarretes solidàries. Un cop els participants vestits amb aquestes samarretes començava la marató d'abraçades, que es van allargar durant una hora de 12 a 1 de la tarda. Els diners recaptats amb la venda es destinaran per fer arribar el menjar necessari a les famílies més necessitades. La iniciativa portava com a títol Les abraçades teixeixen abric per l'ànima. Vanessa Jiménez assegura que les abraçades redueixen i prevenen certes malalties físiques i emocionals. També permet l'alliberament d'oxitocina. Alhora redueix l'hormona anomenada cortisol i responsable de l'estrès i l'angoixa. Altres beneficis de les abraçades són que estimula l'oxigenació dels teixits i allibera tensions. Comencem els esports amb hoquei patins. Amb l'hoquei Lliga Femenina, l'esfèric va perdre per 3 a 2 contra el Manlleu, tot i els dos gols de panxa a puertes a la pista del segon classificat. Les agarenques porten cinc jornades consecutives sense guanyar i cauen fins a la novena posició. L'esferi continua sense trobar el camí de la victòria i segueix perdent llocs a la classificació a l'Hockey Lliga Femenina. Dissabte va perdre 3 a 2 amb el Manlleu i ja són 5 jornades consecutives sense conèixer el triomf, amb un balanç d'un empat i 4 derrotes. Laura Barcons va avançar el Manlleu als 6 minuts, però l'equip d'Octavi Font no va tardar en equilibrar el partit panxa després d'un primer xut que salva la portera local va tornar a l'equilibri a se el descans amb empat a 1. Les usonenques que estan lluitant pel títol de Lliga amb el Voltregà van resoldre el partit en una gran segona meitat. Noelia de la Penya refusa un xut llunyà de barcons, però Judit Burgalla avançant-se a la defensa garenca fa el 2 a 1. I dos minuts més tard, la mateixa Parcons aprofita les facilitats defensives de l'esfèric per fer el tercer amb un gran llançament. Puertes, a quatre minuts pel final, va robar una bola a Maria Pujades per donar emoció al partit, tot i que ja no va haver temps per almenys sumar un punt. Sí que és cert que en algun moment de la segona part el Manlleu ha sigut bastant superior a nosaltres, però crec que el reste del partit ha sigut un partit de tu a tu, on hem tingut ocasions, inclús quan amb el resultat molt advers hem pujat a dalt a pressionar, hem tingut moltes recuperacions de pilota, opcions d'arribar a porteria, però no ha pogut ser. Nos anem a casa amb un mal gust de boca. L'esfèric cau fins a la novena posició amb 30 punts. Diumenge visita l'Igualada, equip que lluita per no baixar de categoria. I en futbol, en primera catalana, el Terrassa Futbol Club 1906 ha salvat un punt contra el Viladecans per 2 a 2 en el darrer minut. Miguel, en pròpia porteria, va permetre que el conjunt de Dani Oréndez empatés quan ho tenia tot perdut. Els agarens són ara 14 amb 33 punts i baixarien a segona com a pitjor cinquè classificat de la categoria. El Terrassa Futbol Club 1906 va desaprofitar dissabte una bona ocasió per allunyar-se de la zona de descens i només va poder empatar a dos amb un rival directe, el Vila de Cans, a l'Olímpic. Un punt i gràcies, ja que els de Dani i Urendez van aconseguir puntuar en el darrer minut. Els visitants van ser superiors a la primera meitat, van arribar més a l'àrea local, i als 11 minuts, Rosa, de cap, va superar Yamandú. Poc després, el partit es va haver d'aturar uns minuts per la forta granissada que va caure. A la represa, el Terrassa 1906 va sortir amb una altra mentalitat al camp, però sense crear excessiu perill. De fet, Yamandú va haver d'intervenir per evitar el 0-2 davant Manolo Bueno. El Vila de Cans va tornar a sortir amb molta força a l'inici de la segona meitat. A partir de llavors, els terrassencs van reaccionar i la sortida al terreny de joc de Néstor i Josep van aportar més perill a l'atac a Garenc. Precisament a la sortida d'un córner, Néstor va ser objecte d'una clara empenta dins de l'àrea quan es disposava a rematar. L'àrbitre no va dubtar en assenyalar penal i Eganya no va fallar des dels 11 metres. L'empat només va durar 10 minuts, els que va tardar el Viladecans en tornar a agafar avantatge amb un gran xut de Poncela. Els visitants van poder sentenciar, però no ho van fer, i en una jugada de mala sort en el darrer minut, Miguel va marcar en pròpia porteria, salvant així un punt per als d'Orendez. Sí, después de cómo se ha ido planteando el partido y las circunstancias, aún nos tenemos que ir contentos por el empate contra un rival directo. Pero bueno, la sensación de que hemos tirado 45 minutos a la basura. No es fácil competir con esa ansiedad y ellos se han visto con el partido ganado, se echan atrás, nosotros nos vemos con el partido partido, vamos arriba a la heroica y no, no es fácil competir en esas circunstancias. Terrassa 1906 i Viladecans tenen 33 punts, però els del Baix Llobregat superen els agarencs per millor gol a Beraix i eviten una catorzena posició que ara per ara condemna l'equip de Dani Urendez al descens de categoria. Queden cinc finals per intentar la salvació. La primera aquest diumenge al Camp del Vistalegre. I a la Lliga Nacional Juvenil, la Unió del Futbol Base Java i Terrassa fa un pas enrere en les seves aspiracions per pujar a la Divisió d'Honor, després de concedir un nou empat a casa. Aquest cop els de Rafa Bermejo no van poder amb el Cambrils, que va acabar empatant a dos a Can Jufresa. I això que el partit es va posar de cara per al Java, que als 18 minuts ja guanyava per 2 a 0. Fran va fer el primer als 5 minuts en culminar una gran jugada col·lectiva i Adrià, avançant-se a la defensa visitant, va fer el segon per als agarens. El Cambrils, però, va retallar distàncies abans del descans amb una falta molt ben executada per Gerard. Nico Noguera va acabar esgarrapant un punt per als del Baix Camp a 12 minuts per al final. Amb aquest empat, el Javac veu com la unificació va al equip que ocupa plaça de i que va guanyar aquesta jornada ja li treu 4 punts a la classificació, quan queden només 12 punts en joc. Dissabte, els agarens visiten el líder, l'Adam B. Mira-la. Listo, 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 Carmona, protege, protege. Ja juega. Carmona. I en bàsquet femení, la JET s'ha classificat per primera vegada en la seva història per a una fase d'ascens a Lliga Femenina 2. El conjunt de Jordi Tribó participarà a la final a 4 de la Copa Catalunya després de vèncer el Valls per un contundent 74-46 i veure com el GIEC perdia la pista del bàsquet Almeda. La joventut esportiva a Terrassa ha fet història. Per primer cop des de la seva creació com a club al primer equip s'ha classificat per una fase d'ascens a Lliga Femenina 2. Diumenge el conjunt de Jordi Llustribó va assajar matemàticament la seva participació a la final a 4 de la Copa Catalunya en derrotar el Valls per un contundent 74-46 i veure com el GEC perdia la pista del bàsquet Almeda Ara mateix les agarenques són terceres. A la GEL li va costar entrar en el partit, tot i que davant tenia un rival que és últim a la fase d'ascens i ja fa setmanes que no s'hi juga res. El 16-9 del final del primer quart, però, va ser un miratge, ja que a partir del segon les agarenques van exhibir la seva millor versió. El seu joc interior, amb Laura Johnson i Aida Nebot com a referents en atac, va superar una i altra vegada la defensa del Vall, arribant-se al descans amb 20 punts de diferència, 45 a 25. Tot i aquest important coixí de punts, la JET va mantenir la intensitat a la represa i no va deixar en cap moment que les visitants poguessin somiar amb la remuntada. El joc exterior local va acabar ampliant encara més les diferències en el marcador. Amb la classificació matemàtica per la final a 4, només queda saber si el conjunt de Just Tribu acabarà tercer o quart. Un triomf a Mataró aquest diumenge li permetria mantenir aquesta privilegiada posició de cara a un millor encreuament per la fase final, que es disputarà el 7 i 8 de maig a Banyoles. Golf i Solidaritat es donaran la mà aquest cap de setmana en una nova edició del Pits Prodis Empat. El preu de la inscripció, a moda de donatiu, és de 23 euros i la suma dels diners recaptats serà destinada íntegrament als projectes de la Fundació, en benefici de les persones amb discapacitat psíquica, paràlisi cerebral i altres malalties mentals. Les instal·lacions del Vallès Golf acolliran el proper cap de setmana la novena edició del Campionat Benèfic organitzat per Prodis. Aquest dilluns, el regidor d'Esports d'Aninart de ha assistit a la presentació del torneig juntament amb el gerent del Vallès Golf, Miquel Àngel Blasi, i la secretària del Patronat de Prodis, Teresa Rojas. El Pitch Prodis Empat és una iniciativa que parteix amb l'objectiu de difondre i sensibilitzar sobre els drets de les persones amb discapacitat, així com les seves necessitats. En aquesta ocasió, la competició es disputarà en modalitat individual a Stableford i tots els participants tindran temps d'apuntar-se fins al mateix diumenge al matí. El preu de la inscripció a moda de donatiu és de 23 euros i la suma de diners recaptada serà destinada íntegrament als projectes de la Fundació Prodis, en benefici de les persones amb discapacitat psíquica, paràlisi cerebral i altres malalties mentals. El torneig, que compta amb el patrocini de les empreses LAMP, Circutor i Vinyals, espera també rebre una bona assistència de públic a partir d'aquest divendres a les instal·lacions dels plans de Bonvilar. les bases de la setena edició del concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet. Els relats poden ser en català i castellà i es poden lliurar fins al 30 de setembre. L'Ateneu també ha presentat el llibre que recull els millors relats de l'edició de l'any passat. El concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet arriba a la seva setena edició. En un acte celebrat aquest dilluns a la tarda a la seu de l'Ateneu Terrassenc han estat presentades les bases per participar en el certamen. Els relats, d'una extensió màxima de 10.000 caràcters amb espais, podran lliurar-se a qualsevol de les biblioteques públiques de Terrassa fins al 30 de setembre. Cada concursant pot participar en una sola narració escrita en català o castellà i de temàtica lliure. El president de l'Ateneu, Josep Coromines, ha destacat el caràcter popular del certamen. Aquest concurs de, de, relats breus es va instituir amb la finalitat de fomentar el que la gent diguem de base de la ciutat que hi ha molta gent que té afició escriure, es pugui, pugui presentar-se. No es tracta d'un concurs professional i per gent, sinó per la gent del carrer. En el mateix acte s'ha presentat el llibre que recull els millors relats de la passada edició. El regidor de Cultura Jordi Flores i la directora de la xarxa de biblioteques Maria Gental n'han entregat un exemplar als autors de les nou narracions que apareixen en aquesta publicació si en total hi havia uns 20 i pico treballs, tal, se seleccionen els, els 10 primers, dels 10 es fa un llibre. Vam arribar a 9, de 9 fins a la resta, la diferència era prou com per no posar un desè de treball en el llibre. I, i molt bons els, els primers, i els altres doncs, amb un nivell més, més baixet, però animem a tornar-se a presentar perquè any a any va millorant. L'acte ha finalitzat amb un concert a càrrec de Núria Jaúen a la veu i al piano i Lluís Quadrenc a la guitarra, tots dos membres de l'Espai Musical Terrassa. Està previst que el jurat del concurs publiqui el veredicte amb els guanyadors el 22 de novembre, data commemorativa de la mort de Josep Soler i Palet. Els alumnes de 5a de primària de l'escola Rocalabert han visitat avui les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal, aquesta casa, situades al carrer Colom. Els estudiants han pogut veure com es fan els programes de ràdio i televisió en directe. A més, han participat en el programa El Submarí, que emet la ràdio municipal des de les 11 del matí i fins a la 1 de la tarda. De forma periòdica, els centres escolars de la ciutat acostumen a visitar nostres, les nostres instal·lacions amb l'objectiu que els alumnes de primària coneguin també la feina que es fa des dels mitjans de comunicació públics. I al centre cívic Mario Aurelia Catmany acull aquests dies l'exposició a prop de Romà Vallès. La mostra està organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament i les Escoles Bressols Municipals la Casona, Coloraines i Vallparadís. En l'exposició es pot veure el resultat del treball que els alumnes d'aquestes tres escoles han portat a terme amb l'artista Rat Soriano per donar a conèixer la figura del pintor i pedagog Romà Vallès. L'artista va morir el passat mes de juny a l'edat de 91 anys. Estava considerat com una figura imprescindible de la pintura contemporània a Catalunya. Romà Vallès va ser un dels introductors clau de les idees de l'informalisme, sent un dels màxims representants d'aquest corrent d'art abstracte. Amb imatges d'aquesta mostra, d'aquests treballs de nens de les escoles bressols de la ciutat, ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i a través de Facebook i Twitter. Que acabeu de passar una feliç tarda. Ens tornem a veure demà. Que vagi bé.